Perfecte, doncs mira, per maridar aquestes fantàstiques maduixes, el que nosaltres des d'aquí Roses hem triat és un vi negre dolç. En concret, l'Ètim Verema Tardana 2009. Ètim és una de les marques que té el celler cooperatiu Falset Marçà i que està situat a la denominació d'origen Montsant. És un vi doncs, que, com ja hem dit anteriorment, és un vi negre dolç. Llavors ens preguntem, com es fa un vi dolç? Doncs és molt senzill. La veritat és que el procés és el mateix, l'únic que en comptes de veremar-lo cap al setembre, que és quan s'acostuma a fer, nosaltres deixem que el que és el raïm es pacifiqui, es sobremaduri, i el collim a mitjans d'octubre. Amb el que aconseguim és un raïm amb molt més sucre, un sucre que ens donarà joc en el moment de fermentar el vi. En aquest moment de fermentació, aquest plus de sucre ens acabarà portant un vi amb una miqueta més de grau alcohòlic, que aquest té sobre uns 15 graus, i un plus de dolçor, que és el que nosaltres busquem per maridar aquestes maduixes. Així doncs, amb aquesta sobremaduració el que tindrem seran dos efectes. A part del sucre, que és el que he comentat anteriorment, tindrem aromes a maduixa, tindrem aromes a cireres, a fruita madura, que ens aniran de perles per les maduixes. I en segon lloc, aquest és un vi que també ha passat per rica fusta de roure francès, amb el que ens aportarà uns tocs torrats, uns tocs de cacau, que ens acabaran donant el lligam perfecte amb la vainilla i aquest pebre negre amb la que heu muntat les maduixes. És un vi que nosaltres des d'aquí us recomanem, esperem que us agradi molt. De la mateixa manera, també us dic que si voleu passar-vos per casa nostra, que és casa vostra, i dieu que veniu del programa de Cuina de Prop, us farem un petit descompte, i si qualsevol dia de la setmana teniu algun dubte o voleu fer un sopar amb amics i no sabeu quin vi comprar, ens podeu contactar via Facebook o Twitter, que estarem encantats de respondre-us. Vinga, moltes gràcies i salut!